La comunicació és una eina bàsica per la visibilitat i les reivindicacions del col·lectiu LGTB. Revistes de ganes, com són l'Infogai, amb 35 anys d'història, o la revista del Casal Lambda, que ja en té 25 anys, conviuen amb nous formats i plataformes que volen dotar de visibilitat al col·lectiu. Alguns mitjans ja han desaparegut, d'altres han anat canviant les formes, però hi ha un eix comú en els mitjans de comunicació de les entitats LGTB. És una tasca voluntària, no pas de caràcter comercial. L'Infogai va sortir ara fa 35 anys com una eina pròpia de comunicació del FAC. Després va passar a editar-la el col·lectiu Gai de Barcelona. I bé, de fet, fa uns anys és una eina de comunicació de les activitats pròpies del col·lectiu, però a la vegada també és la revista del moviment LGTB, és a dir, hi donem veu a una pila d'associacions, en principi, si no totes, una bona part de les associacions de l'àmbit LGTB de Catalunya i del País Valencià també. La revista del Casal Lambda té 25 anys d'història, va començar doncs, això, fa 25 anys, és una revista feta exclusivament per voluntaris i voluntàries del Casal amb una voluntat de reflexionar sobre allò que interessa al col·lectiu LGTB. Què és allò que interessa al col·lectiu? Doncs va canviant molt amb aquests anys, no? Però en tot cas nosaltres treballem molt no sobre l'actualitat, sinó més aviat sobre temes de reflexió i temes, diguéssim, que tinguin una certa atemporalitat. L'evolució de la comunicació en l'àmbit LGTB ha estat molta. Les noves plataformes tecnològiques han donat pas a mitjans que no tindrien espai fora de les xarxes socials o moltes dificultats per a tenir-hi accés al públic. Projectes que neixen d'una necessitat, com ara la revistita LGTB o Más que Les. Cuando algo no se sabe, parece que no existe. Y descubrí que dentro del mismo ambiente LGBTI se desconocían muchísimas cosas. Descubrí además, gracias al voluntariado de activismo de derechos humanos, que también la gente desconocía la realidad que estaba sucediéndose. Fue una mica d'agenda de penjar pues, tots els events, especialment per noies, que vagin fent, que la gent va molt perduda. Hi ha, a nivell de locals per noies no hi ha tants, però sí que hi ha molta moguda itinerant. Mitjans que neixen d'un compromís militant en entitats de nova formada, com ara l'abordatge del col·lectiu Broadboard o Colors del col·lectiu Actors o de Reus, i que des del treball voluntari intenten mantenir un espai de reflexió i una regularitat. Per aconseguir que pogués arribar al bon públic, hi havia dues coses que eren condició sine qua non, que era un bon disseny i professionalitat a l'hora d'escriure. Aleshores, què vam fer? Clar, com que nosaltres, com totes aquestes revistes, pues, treballarem amb gent voluntària, evidentment aquí no hi ha cap mena de guany, al contrari, el problema que tenim és per poder pagar totes les despeses d'impressió i de maquetació. Nous mitjans, també de voluntat no comercial, han anat sorgint des d'iniciatives diverses, com ara IDEM-TV o In&Out Ràdio, i estan conformant entre tots un espai comunicatiu LGTB que vol reflexionar i ser visible, malgrat les dificultats que té el treball voluntari. Fa uns anys, abans de que vingués la crisi, teníem el suport de les institucions, fonamentalment de la Generalitat, que ens ajudava allò a tot el que és pues, tot el tema d'impressió i tot el que és preimpressió també, vull dir, això són despeses específiques econòmiques que s'han de cobrir d'alguna manera. Ara la cosa està més fotuda, nosaltres i tothom, vull dir, no cal que ens extenguem sobre això i anem trampejant com podem. Això cada vegada s'està fent més gran i cada vegada dona més feina. I jo hi ha dies, jo ahir vaig estar fins les 12 de la nit penjant events. I avui no sé si tindré temps de fer alguna cosa, però demà sí o sí has d'actualitzar-ho. La distribució és gratuïta, és a dir, no es recapta cap diner doncs, de vendre-la perquè no es ven. Sí que es venen anuncis, però sobretot és la tasca militant. El problema, como todo, es una cuestión de tiempo y creo que en IDEM-TV también lo saben, ¿no? Lo difícil que es mantener un sistema cuando en realidad es sin fines de lucro y tienes que dedicarles muchas horas. Yo creo que la mayor dificultad es, bueno, el tema económico. Jo soc partidari personalment de que les administracions no han de pagar tot, sinó que les entitats hem de ser capaces de trobar finançament amb els nostres propis recursos o aquells que ens puguin aportar els socis, les socis, els simpatitzants o entitats privades o empreses a través de la publicitat o patrocinis o mecenatges,
però el cert és que, diguéssim, amb tot el que és les retallades en polítiques socials i culturals afecten al propi casal, com a altres entitats, i a la revista.